Hola, bona tarda a tothom. Jo sóc l'Àgueda, mestra d'Educació Especial de l'Escola La Vila de Banyoles i la proposta que us porto va dirigida a cicle inicial. Us la deixo a continuació. Hola a tots i a totes, us preguntareu què és el que em passa, però necessito la vostra ajuda perquè jo no ho sé, tinc una pregunta. M'emociono? Aquest matí he anat al jardí i he trobat una formiga que no sé, he sentit una cosa estranya, però era por. Avui és el meu aniversari i la mama m'ha portat un pastís i he tornat a sentir coses, però no sé què. Una sorpresa! Però clar, estic a casa per aquest confinament i no hi són els meus amics i em sembla que he sentit una mica de tristesa. A sobre el meu germà m'ha vingut a l'habitació a molestar i he tornat a sentir, però sí, estava enutjat. Ai, em sembla que ja recordo el que m'està passant. Quin fàstic! No m'agraden les pastanagues! Dex! Començo a estar molt feliç perquè ara em sento content i em sembla que estic alegre. Moltes gràcies a tots, m'heu ajudat moltíssim. Ara ja sabeu com sóc. Ah, per cert, el meu nom és Iu. Adeu!